ja comença a ser una tradició això, al mig de la setmana, conèixer persones a la nostra entrevista cosmopolita, que ja saps que te la porta el Cosme Garcia cada setmana. Cosme, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. M'ha agradat això de les tradicions. Sí. Fets, costums, llegendes, tradicions... Bueno, vigila que si t'acaben considerant una tradició, que no t'esborrin, eh? Bueno, depèn de qui governa, sí, perquè s'ho carreguen tot lo establecido. El tema de les tradicions... Hay que cambiarlo, ¿no? Van de pressa, ¿eh? Quan interessa fer una llei com la fan, de pressa. Sí, no? Escolta, però bueno... Cosme, aquí coneixem avui, va. Bueno, un company. Últimament estic portant gent que s'ha criat amb aquesta casa, no? Pràcticament, no amb aquest edifici que estem ara, estava a l'altre edifici... El de davant una mica més avall. On teníem la patrona de la ciutat, que algun dia han de parlar d'això. Tenim, sí. No, han de parlar un dia amb el Joan Bellmunt i uns quants han de parlar. Los de les tradicions que dic jo. Sí. Sí, han de parlar. Lluís Vissa, company periodista, benvingut i bon migdia. Bon dia, Cosme. Com estàs? Pues bé. Una mica sorprès per aquesta invitació, però bueno, sempre és agradable estar amb tu. Quan jo te vaig dir de vindre, jo dic, és que han de recuperar tota aquella gent. Quan diu tradicions, és que han de buscar la gent que amb el que s'ha fonamentat tot el món del periodisme, en aquest cas. Tu on vas néixer? Jo vaig néixer al poble que està al costat de Benavarre, que es diu Aler, que és un lloc de transició entre Benavarre i Graus. Ah, molt bé. Jo conec la gent d'Estada i aquells pobles... I això ja està més cap a baix. Més cap a baix, sí. Més cap a Rastre. Sí. Però bueno, i a quins anys vens cap aquí? Jo vaig venir aquí a estudiar a la universitat, el primer any que es va fer a Lletres, a l'estudi general, i ja em vaig quedar aquí, vull dir que ja no he marxat d'aquí. De cases fas família aquí. I la família després va vindre aquí també. I comences el món del periodisme perquè te venia d'alguna veta familiar o per què te va fer tilín, això? No, precisament des de sempre al batxillerat sempre m'agradava escriure, inclús vaig tenir un professor que va ser director d'un diari, el Cruzado Aragonès, que es deia Benjamín Plaza, sí. I amb ell em va ficar la il·lusió aquesta per escriure i per periodisme, no? I a partir de llavors no ho he deixat. Bueno. Què llegís, l'Heraldo d'Aragón aquí, que era com un llençol, tan gran? No, jo parlo del Cruzado Aragonès. No, ja, però vull dir, tu vens d'aquell temps que havia l'Heraldo d'Aragón. L'Heraldo d'Aragón, sí. Que era bueno, per embolicar tres esmorzars. I el Zaragoza Deportiva. Sí. I bueno, i si parléssim d'això també tindríem que dir aquells diaris que es venien de nit, no? El Noticiero. El Noticiero Universal. Que sortien per la nit a vendre. Sí. Noticiero. El Noticiero, sí. I després, on comences? En quin primer diari comences? Després d'aquests diaris que tu has llegit, on comences? Vaig començar primer de Filosofia i Lletres aquí a Lleida, i a meitat de curs vaig conèixer una persona que em diu, hòstia, tu escrius i tal, perquè allà a la facultat també feien poesies, escrits en un mural, no? Diu, te portaré allà, coneixeràs a... Redactaves bé? Bueno, intentava redactar bé. I qui te va presentar? Em va presentar el Carles Benet, em va presentar el César López. César López Rossell? César López Rossell, que en pau descansi. Llavors vaig anar a veure i ja em vaig quedar allà. Em va dir, escolta, senta't aquí i fes El Ojo de la Cerradura, que era una secció d'esports. Sí. Que allí cabia tot. I vaig començar ja, naturalment, sense cobrar res. Tu vas començar al Diari de Lérida. Al Diari de Lérida, l'any 73. I estàvem en gener. Hi havia un bon equip de redactors, estava el César López, estava José Antonio Rossell, Pujol, estava la Toni Mallo, no sé, algú que... És que molts dels periodistes han començat en el Diari de Lérida i La Mañana, no? I després s'han escampat en els puestos, fins i tot el Tacho Benet. El Tacho Benet també, és d'aquella època, el Carles Benet, el Jaume Boix, i molta gent que ara no me'n recordo. El fotògrafo ja era Gómez Vidal en aquell moment? No. Qui era? El José María Rueda. El Rueda. El Bichillo. Parlant en aquell moment de la premsa, tu vas ser coartat en algun moment de dir, escolta, vostè no faci això, o no? Al Diari de Lleida? Sí. No vaig tenir... Mossèn Gené mai va ficar... Mai. Tinc una anècdota que potser sí però no d'allò de falta de llibertat per informar. Vaig fer una entrevista al Camilo José Cela. Sí, quan va vindre que li van investir? Bueno, va ser abans. Ell va venir a unes jornades culturals a Barbastre, i el vaig anar a entrevistar allà. I vaig fer el Diari de Lleida, que també era gran, vaig fer 3 centrals, una sèrie de 3 articles. I llavors el Cela deia molts tacos,
no sé si es poden dir i tal. Bueno, tacos de també que tots ho tacos, sabem. i llavors a l'hora de sortir publicat, saps que llavors era la tipografia, el plom, pues canviaven la O per la A o la A per la O, i no és el mateix cojón que cajón. Clar. Coses d'aquestes, no? Ja. Però l'únic problema que vaig tenir, però que no va ser cap problema, va ser inclús, dius, no, és un error tipogràfic. A més, aquella olor a plom que havia a les redaccions se'ns ha quedat marcada, no? A plom i a tinta. Sí, aquella olor... I el soroll de les linotípies. Sí. Encara l'altre dia parlant del senyor Abilio i tota aquella gent que estava per allà. I el Josa. Sí, encara la gent hi parla. I sobretot quan se feia als diaris s'havia de córrer, perquè s'havien de fer les planxes que es deia. Sí. Fotografia i corrents a Fotograbados Lleida. Era un altre món. Ha canviat molt, la tecnologia ha canviat molt, i la forma d'escriure i la forma de funcionar en una redacció ha canviat molt. I fins i tot, tal com veus els diaris, perquè a vegades dius molta tècnica, però veus que hi ha un munt de faltes i un munt de composició. Sí. Falta de composició. Falta de composició, falta de controls i a vegades falta de preparació, no? Perquè avui segons quines persones li diu que és una totxana, que és un ladillo, que és un faldó, i la gent... Això no... No l'agafa. Que no ho sap. No ho sap, no? Jo he tingut directors, sempre que n'he tingut a la meva vida 15 directors, i de 15 potser només 2 que donessin la talla com redactors. Ja. Els de més, o eren gent d'empresa, o eren gent de partit. Del diari de Lérida, on vas? Del diari de Lleida, bueno, primer faig la mili, torno de la mili, torno a incorporar-me al diari de Lleida. Era Diario de Lérida. Diario de Lérida. Això va ser el 76, i estic aquí fins a l'estiu, setembre, i llavors surt la possibilitat d'anar a Barcelona a un diari que sortia nou, que es deia Catalunya Express. I van marxar d'aquí del diari, d'una tongada, van marxar el César López, el Jaume Boix, que ja també està jubilat, està a Catalunya Ràdio, el Tacho Benet i el Carles Maria Benet. I van començar ja una nova aventura. I al País, quan vas? I al País va ser... Jo després del Catalunya Express vaig passar al Mundo Diario. Al Mundo Diario vaig anar al Correo Català. Déu-n'hi-do. 5 anys. I llavors el Correal em va convèncer per vindre aquí a la mañana. I això ja era l'any 85-86. La majoria de gent del diari de Lérida van a parar a la mañana. Los que es van quedar a Lleida. Oh, claro, és que no havia res més. No havia res més. I jo, clar, tenia la família aquí, la meva mare estava sola i tal, i a mi pues, sempre em tirava a Lleida. Jo estava a Barcelona, però quan tenia l'oportunitat, el cap de setmana o tal, jo a l'hora que fos, cap a Lleida, encara que només fos per 4 hores. I, bueno, ara parlem de tu una mica. Jo sé que ets un molt bon cuiner i que t'agrada precisament el que agafes de la teua pròpia horta, que tu mateix et prepares i tu mateix vas collint-la, la portes cap a la taula. Bueno, més que bon cuiner, soc un bon gusman. Bueno, a mi m'ha dit que cuines bé. Bueno, sí. Què és el que cuines millor? Pues els carols. Ah, sí? Passa que els carols a la gurmanta. A la llauna no t'acaben de fer el pes. No en surten tan bé. No. Perquè o se me cremen o se me queden crus. No controlo tant. A la gurmanta sí. Els arrossos, l'arròs de verdures, faig un arròs de verdures que tothom repeteix. I el teu hort? Perquè m'han dit, li han dit que no faci molt hort perquè et van operar de la cama i tal, que no faci gaire, però tu el primer que has anat és cap a l'hort. A les 3 setmanes ja estava allà acabant, o traient herbes. Què és el que et surt millor? De l'hort? De l'hort tot. Sí? Tot. La natura és sàvia, i tu plantes el que plantes, sempre surt alguna cosa. I si ho cuides amb carinyo, encara més. Però el producte estrella són els tomates. Les tomates de Los tomates suposo que amics teus te deuen dir, ei, traiem unos tomates, no? Sí. Aquest any era el Nadal que encara estava collint tomates. A mi m'han dit que tu també ets aquells que t'agrada fer l'esmorzar per fer la tertúlia amb els amics i companys. Sí, claro. Sí. Ho fas de tant en tant, això? Esmorzar amb companys cada dia. Quasi cada dia. Bueno, ens trobem allà en un local de la Rambla i ens trobem 2 o 3 persones que fa potser 20 anys que cada dia. Quin ha estat el teu model de periodista? De persona? Sí, el que t'ha agradat. Diu, aquest és el meu model de periodista i jo voldria ser... El meu model de periodista i director, que va coincidir tot, era Antonio Franco. Una persona de Lleida. Sí. El vaig conèixer. Ha passat per aquests dos micròfons. El vaig tenir director al País, a la primera etapa del País,
I des de llavors no he conegut una persona com periodista i com a persona i com a director que pugui estar a la seva alçada. Has nascut tu precisament a comarques de la província d'Osca, Sí. i allí has conegut a molta gent. Sí. No te van vestir mai en catxirulo? No. Ni... T'ha tirat això de... Has renunciat a allò de soy aragonès? O... No, jo no o has renuncio a mantingut? res, cada un té els seus orígens i els orígens són els que són. El que passa que jo també penso que fent el símil de l'hort, que un ha de créixer allà on està plantat. Vull dir, si te planten aquí, has de créixer aquí amb totes les conseqüències. O sea, hay que reconocer de dónde nace, pero también Sí. has de ser agradecido donde Sí, pares. naturalment. I per acabar també et voldria dir una cosa que aquesta és lògica que te la pregunti, no? Que ho pregunto a tothom, no? La Lleida que tu has conegut, a la Lleida que tenim ara, s'han quedat aturats? Ha passat alguna cosa aquí o creus que estem avançant? Hi ha hagut èpoques que sembla que la ciutat avançava, però hi ha hagut també altres èpoques com ara que sembla que està tot parat, que no funciona, la ciutat no funciona. No funciona. No funciona. Una ciutat fosca, una ciutat bruta, una ciutat insegura, i això fa que no puguis gaudir dels llocs emblemàtics de Lleida. Els lleidatans se senten ofesos. Sí? Sí. No, La gent que vas pel carrer està Ah, sí. Els comentaris de carrer. Jo penso que els polítics haurien d'estar més al carrer, com els periodistes, no als despatxos. no als despatxos, perquè la realitat està al carrer. S'ha de fer, als despatxos s'ha d'anar a buscar la informació, com feia el Vometón i aquesta gent, no? Sí. Per acabar, ara ho farem a l'inrevés, Lluís, me coneixes de sempre. Ara m'has de comprometre a mi. Ara m'has de fer una pregunta compromesa, davant de tota l'audiència. Això no ho sabies que t'ho diria, però bueno, avui ho he hagut fer així, no? Pregunta'm el que vulguis. M'has de comprometre Jo davant. prefereixo preguntar que no respondre. I el que et preguntaria és que com tu ho fas per estar a tot arreu. Sembles Sant Cosme. Bueno, m'ajuda Sant Damián. Sí, m'ajuda Sant Damián. No, a veure, jo t'explico. Perquè veig que estàs a entitats, associacions, presentacions, comilones, estàs a tot arreu. Bueno, però això s'ha de fer, s'ha de repartir. La vida té 24 hores. Si una, Lluís, no la podem dedicar als demés, som molt desgraciats, no? Llavors, a mi m'agrada compartir amb la gent. I ara veig que el Cosme inclús treballa. Sí. O sigui, lo de més que passa, que només disfruto. Bueno, ara sí que ara m'has deixat tombat, ja, no? A veure, Cosme, que t'han posat a la llista les comilones també, eh? Sí. Home, clar que sí, perquè no? Jo està bé, No, si no i ho sap dic ell. que no. Van començar en Santa Marta Hostelera, la Maximín, amb el Paco Castillo i tal. I t'han dit Sant Cosme també avui, eh? Bueno, això no t'ho havien dit mai. Bueno, no, a Sant no arribaré mai. A mi, quan tal me feien un monument de pedres del Metxero a mig de la plaça Sant Joan, que quedaria millor que el Pirulí, penso que quedaria més bo. No, pues estic d'acord. Lo que pasa que dedico, y ahora lo faré en castellà perquè jo vaig conèixer en castellà, dedico mucho tiempo a las entidades, pero son muy repartidas. Las casas regionales son una cosa, los pesebristas es otra, las cofradías es otra. Por cierto, este año disfrutarías conmigo, me voy a Elche de Semana Santa. Ostras, Las 73 Semanas Santas de España. si me invites igual vinc. Pues ya lo sabes. Es fiesta de interés turístico internacional. El año pasado fue en Alicante, este año me toca allí. Però surts vestit de... No. La de públic, de públic. De públic, no. Me fico allá a la llotja, que soy, pico a la cadena COPE y dic, que soc el Cosme, que la etnografia, tal, y aquestes coses, no? Y bé, si tengo algún problema, llamo a Juan José Omella y le dic, presidente de la conferencia, a ver si me echa una mano. Això ho tinc fàcil, no tinc problema. Sí. Luis, muchas gracias de habernos acompañado. Además, siempre van parelles, ¿no? La Guardia Civil va de 2 en 2, que sí, el dúo dinámico són 2, sí. Però aquí hi ha 2 periodistes que van sempre junts, Pau Echabut, Lluís Vissa. Mira. Anàvem junts fins que jo em vaig jubilar fa ja 8 anys, passa el temps ràpid, i amb el Pau pues, es veiem molt poc, ara, molt poc. Bueno. Està jubilat el Pau també? Sí. Bueno, sí, però va fent cosetes. El que passa que és dels que pensen que morir con las botas puestas, jo no. Jo com vaig deixar de... Aquí s'acabó. S'acabó ja una altra vida. Molt bé, molt bé. És que té un hortet que si ho haguessis és un encant, Ricard, fins aquí avui l'entrevista cosmopolita i ha sigut amb en Lluís Vissa, un company que va començar el Diario de l'Herida i que s'ha projectat, ja veus, amb un munt de diaris i amb un munt d'informacions, a vegades fins i tot amb algun problema que ha tingut perquè han dit, a ver si usted corrige esto, i diu, no lo corrijo porque esto es así. Té criteri. Molt bé, gràcies Cosme, cuida't. Adéu.